Mocatino és un espectacle excepcional. Un espectacle molt especial, emotiu, intens, que et posa la pell de gallina. Tots, els nens, però també els pares, us haureu de posar tots dintre d'un llit. És un espectacle que només es podrà veure a Catalunya al Teatre Lliure i ara 2 dies a Sabadell. Deuen ser ara els nostres pobres fills. No diu res? Espòs, parla! I vosaltres, nens, que sou aquí escoltant, recordeu on eren els 7 germans?